Presidenta, senyor diputat, en primer lloc, permetin-me que faci extensible també la meva salutació a tots els diputats i diputades d'aquest Parlament. Aquesta és la primera ocasió que tinc d'intervenir en aquest hemicicle i per mi doncs, és un honor poder dirigir-me a aquesta cambra com a consellera d'Economia i Hisenda i de poder rendir comptes en aquest Parlament, dipositari de la sobirania del poble de Catalunya, com és el meu deure. Espero adaptar-me també ràpidament a les singularitats de les intervencions parlamentàries i dit això, i entrant ja en matèria, doncs agrair la intervenció del senyor diputat perquè m'ofereix l'oportunitat d'exposar una qüestió que crec que és de gran rellevància i importància pel conjunt del país. Com saben, els pressupostos són l'eina principal que canalitza les actuacions d'un govern, una eina poderosa per la seva capacitat d'empènyer transformacions i actuacions necessàries pel creixement econòmic, però sobretot pel benestar de tota la ciutadania. En aquest sentit, disposar d'uns pressupostos actualitzats i ajustats a les necessitats del moment no només és necessari, penso que és indispensable. Per això vull apel·lar a la responsabilitat de tots els grups per tal de fer-ho possible. Parlem, debatem, acordem, ja ho hem començat a fer i confio que podrem entendre'ns per arribar a un acord favorable, un acord necessari pel conjunt de la societat catalana. Ens costaria d'entendre, per exemple, que els grups que han estat partícips dels seus fonaments, dels fonaments d'aquests pressupostos, ara se'n desentenguin. Per tant, vull insistir doncs, en aquesta crida a la responsabilitat, al compromís, als esforços compartits, perquè disposar d'uns pressupostos aprovats doncs és molt important. Sempre ho és, però encara més en el context econòmic global en el qual ens trobem immersos i que ens requereix, en primer lloc, donar resposta a mesures adequades d'escut social i econòmic per pal·liar els efectes de l'actual crisi energètica que ha tingut com a epicentre aquest fort augment del preu del gas i del petroli, però que ha desencadenat un fort increment de preus a la resta de béns. I en segon lloc, a prendre consciència doncs, que en els propers anys caldrà endegar grans transformacions i inversions industrials, tecnològiques, socials i climàtiques. Del detall d'això en parlaré en uns moments. Abans, però, doncs, crec que és important fer un breu repàs de la conjuntura econòmica que estem vivint, sense voler atabalar excessivament amb xifres, però sí poder analitzar, entendre, saber llegir el que succeeix al nostre entorn i com ens pot impactar, ja que això és essencial si el que volem és prendre les millors decisions. I quin és aquest entorn en el que estem immersos? Venim, com saben, de dues crisis, la financera del 2008 i l'actual, derivada d'un trencament, podríem dir, del mercat energètic, crisis que s'han succeït en molt poc temps, amb una pandèmia global pel mig i que podríem dir que han tocat el moll de l'os de l'economia i de l'economia familiar doncs, de moltes persones. La crisi financera i de deute sobirà va tenir l'origen en l'excés d'endeutament en un sistema financer que, en lloc de distribuir els recursos i els riscos de manera efectiva per acompanyar, per impulsar el creixement econòmic, va provocar grans desequilibris que van conduir a una gran i desigual, podríem dir, destrossa. No? Després d'uns anys de recuperació, va esclatar una pandèmia global que en termes de PIB va afectar més a Catalunya que al nostre entorn europeu, sobretot, entre d'altres factors, per l'elevada obertura econòmica de Catalunya, per la incidència sanitària de la primera onada en el nostre país o per una estructura productiva amb major participació de serveis amb més interacció social. Malgrat tot, vam viure un any 2021 de millora de l'activitat econòmica, però que el 2022 s'ha vist doncs, novament enterbolit. Com dèiem, per l'impacte de la guerra a Ucraïna, que ha originat una crisi energètica i un fort augment de preus a la resta de béns, i també perquè hem seguit arrossegant grans disrupcions, ho comentava el diputat, en les cadenes d'aprovisionaments que han alterat l'activitat habitual de moltes empreses i indústries. Vivim, per tant, moments excepcionals que impacten en les condicions materials de molts dels nostres conciutadans i especialment d'aquelles famílies més desfavorables. És una realitat que els salaris no s'ajusten al ritme d'aquesta inflació i això redueix doncs, el poder adquisitiu de les famílies amb risc de moderació que veiem, que veurem segurament moderació del consum. És una realitat també que els marges empresarials es troben sota tensió pels preus energètics i sobretot en el cas de les empreses industrials perquè moltes d'elles doncs, per aquesta dependència de la matèria prima que és l'energia
i, com deia, moltes d'elles essencials per mantenir ocupació de qualitat arreu del territori. Sí que és cert que les dades que hem conegut aquests últims dies d'estimació del PIB de Catalunya en el tercer trimestre assenyalen que es manté el creixement i, de fet, les darreres previsions que hem publicat des de la Conselleria d'Economia i Hisenda són que el PIB català creixerà un 4,4% enguany, encara una xifra substancial, però que per l'any vinent doncs, aquest creixement s'alentirà fins a l'1,7%. Això representa un ritme de creixement encara superior a la zona euro, de fet, en els darrers 6 trimestres, però també un missatge important que crec que hem de conèixer és que el ritme de creixement de l'economia catalana s'ha mantingut superior a la mitjana europea sistemàticament des de l'any 2014, amb l'única excepció del 2020. Això no ha sigut només en l'àmbit del PIB, també en l'àmbit de l'ocupació o de les exportacions. I en aquest sentit, també un altre element en positiu, no? Dins aquest context de llums i ombres, un element en positiu a destacar és el bon comportament de l'ocupació. Comptem amb un mercat de treball que està demostrant solidesa, que permetrà reduir la taxa d'atur aquest any 22 fins al 9,5%. Per l'any vinent preveiem una dècima de reducció en l'atur fins al 9,4%. I, per tant, també aquí estem parlant de la taxa d'atur més baixa des del 2008, per tant, en 14 anys, i d'una ocupació i afiliació que van a l'alça, superant ja l'ocupació prepandèmia i amb una reducció de la temporalitat. Però, com deia, l'aspecte més preocupant és la inflació, tot i que també, segons les darreres dades, comença les dades d'estiu, doncs sembla que ha tocat sostre, que començarà a moderar-se, però tot i així doncs es manté uns nivells molt elevats. Preocupa sobretot el seu impacte en àmbits com el de l'alimentació per l'efecte doncs, que té en grups de població de menys recursos. I, a més, perquè es tracta d'un fenomen molt particular pel fet que és una inflació que s'explica sobretot pel cantó de l'oferta i no tant des de la demanda, no? I, per tant, per la complexitat que comporta doncs, fer-hi front. Com dèiem, una inflació importada per l'encariment de l'energia, de les primeres matèries primeres, així com pels colls d'ampolla. Dir que els preus, al igual que el sistema financer, que parlàvem ara un moment, són un element clau d'una economia moderna, de qualsevol economia. Els preus són el sistema d'informació bàsic per mesurar la temperatura dels diferents mercats i, sobretot, acaben determinant qui té accés a què. I així, quan es produeixen desequilibris econòmics que porten a un augment fort, generalitzat i persistent de la inflació dels preus, doncs l'impacte sobre les llars és molt significatiu i també molt desigual. En aquest context, el suport de la política econòmica continuarà sent absolutament fonamental, com dèiem, per implementar mesures que ajudin de forma decisiva sobretot aquells col·lectius més vulnerables i aquells sectors econòmics i industrials doncs, d'arreu del territori que més estiguin patint el moment actual. Un gran repte que se suma a un altre, la imperativa necessitat de fer front doncs, a reptes com el canvi climàtic, l'envelliment poblacional o la necessària reindustrialització i recuperació de la sobirania tecnològica de la nostra economia. Molts economistes parlen de que estem entrant en un canvi de paradigma, en una nova era fins i tot macroeconòmica, tan rellevant i disruptiva com l'auge del keynesianisme després de la Segona Guerra Mundial o el gir al lliure mercat i la globalització dels anys 90. Un nou context d'augment estructural de la inversió pública i privada per diverses raons just comentades. Pel canvi climàtic, perquè requerirà l'impuls de grans inversions, per les tensions geopolítiques que implicaran majors recursos públics en política industrial i d'innovació, per l'envelliment de la població que requerirà més atenció sanitària, per tant, uns grans reptes i oportunitats que cap actor per si mateix doncs, podrà entomar. El mercat per si mateix no podrà fer un reset, no? Resetejar, no podrà doncs, canviar el model productiu de tota l'economia en poques dècades i segur que tampoc ho podrà fer l'actuació única dels governs. Per tant, com deia a l'inici de la meva intervenció, l'eina més poderosa amb la que podem comptar doncs ara mateix són uns pressupostos aprovats que permetin finançar adequadament les polítiques públiques que necessitem i que mereixen doncs, els ciutadans i empreses d'aquest país.
Per acabar, una cita que sovint m'agrada recordar, els economistes Alfred Marshall i Mary Paley Marshall, autors de l'economia de la indústria, deien que el capital més valuós de tots és el que s'inverteix en els éssers humans. I això ho hem de tenir present. Darrere de cada xifra, de cada partida pressupostària, doncs en el millor que té aquest país, doncs, que és la seva gent. I finalment, un altre refrany que diu: qui té l'eina fa la feina. Per tant, per poder fer aquesta feina que els ciutadans i les empreses, doncs, ens demanen i mereixen, posem tota l'ambició per poder-nos dotar de l'eina adequada. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, consellera. El vuitè punt de l'ordre del dia és la interpel·lació al govern sobre les mesures previstes per reduir o suprimir l'impost sobre la renda de les persones físiques i l'impost sobre successions i donacions, presentada pel grup parlamentari de Vox. Per exposar la interpel·lació té la paraula el diputat Joan Garriga Domènech. Gracias, presidenta. Buenas tardes, señores diputados. Hoy los catalanes viven peor que cuando ustedes empezaron a gobernar, y ni ustedes pueden negar esta afirmación. Viven peor por la crisis social y económica instalada en nuestros hogares y en nuestras empresas por culpa de una gestión que ha situado a Cataluña en las peores listas de paro, exclusión social y pobreza. Y viven peor porque Cataluña tiene la presión fiscal más alta de España para mantener sus gastos políticos en lugar de mejorar unos servicios sociales muy deficientes. Voy a enumerar unos problemas económicos que sufrimos los catalanes a modo de índice. Primero, la subida de precios, la inflación. La subida de precios se ha extendido como una mancha de aceite y alcanza hasta el último rincón de la vida de los ciudadanos. Y con la crisis energética que ustedes han generado, con sus políticas, irá a más. Hay varios indicadores que miden esta inflación, ¿no? Pero quiero apartarme de los datos macros e ir a ejemplos e índices, como establecía The Economist con la hamburguesa de McDonald's, Big Mac. Pues en España, en Cataluña, el gremio de hostelería realizó un estudio para mirar cómo sube la inflación en España a través del menú diario que pagan los trabajadores cuando van a trabajar, por ejemplo, a un polígono industrial. El estudio detecta que, si bien el precio medio era de 12,8 hace un año, esta media está muy lejos de la actual realidad y los bares y restaurantes han tenido que subir un 15% esta media. Y la media en Barcelona ya supera actualmente los 14 euros. Y no es el único índice real y popular. Hay más. El Instituto Nacional de Estadística establece que los zumos de frutas y vegetales han subido un 11,1, el café un 12,2 respecto a 2021 y la leche, tanto entera como desnatada, casi un 25%, el pan un 14%. Y esto es una forma real, científica, de ver los efectos de esta inflación. Porque al encarecerse la energía y las materias primas, la hostelería está subiendo los precios para poder sobrevivir. La subida de precios ahoga a las familias y a las empresas y, sobre todo, a los trabajadores, que son la mayoría de los catalanes y de los españoles. Otro indicador es la deuda de las familias. La riqueza financiera de las familias, que se mide por la diferencia entre los ahorros que tienen y las deudas que tienen, se reduce mucho por el alza de la inflación, hasta situarse en valores totalmente insostenibles. Las familias no pueden ahorrar y se endeudan. Y, por supuesto, los más perjudicados, los más humildes, que ni pueden tirar de ahorros porque no los tienen, ni tienen capacidad para poderse endeudar. Otro factor es la subida de hipotecas. Por ejemplo, en Barcelona se destina un 49,7% de los ingresos familiares para poder atender el gasto de la vivienda. Y las nuevas subidas de tipo de interés del Banco Central Europeo supone, por ejemplo, en una hipoteca de 150.000 euros, una media de 2.800 más al año de gasto, que eso es, en cuota mensual, pasar de unos 400 y pico a 600 y pico, 200 euros más. Otro indicador, las empresas que cierran o se van, y aquí es cuando la CUP aplaude. Las empresas desaparecen, se crea un 7% menos y se cierran un 18% más. O se van de Cataluña. Según los registradores, solo el tercer trimestre de este año, o sea, julio, agosto y septiembre, 173 empresas han trasladado su domicilio
fuera de nuestra querida región. En el procés fueron 8.000. Y encima, el 89% de las empresas están trabajando agobiadas para cumplir los retos de la Agenda 2030 que ustedes les imponen, mientras ven que en la misma estantería de los supermercados y de las tiendas hay productos asiáticos que no han cumplido nada, ni las normas fiscales, ni las normas laborales, ni las normas medioambientales que ustedes imponen injustamente a nuestras empresas. El paro. Más de 347.000 catalanes buscan trabajo y no lo encuentran. El paro de larga duración representa en Cataluña el 52,5%. Los contratos temporales suponen ya el 54,2%. ¿Cómo van a construir así una independencia y una familia las familias catalanas? Es imposible. Y la tendencia de esto va peor. Habrá más subida de precios, más deuda de las familias, más cierres de empresas y más paro. Y así la situación, hay que tomar medidas urgentes. No pueden mirar para otro lado. Y tienen competencias suficientes para poder aportar soluciones y huir de este proyecto rupturista ideológico que perjudica tanto, sobre todo, a las clases trabajadoras. ¿Cuál es la manera? Pues eliminar el gasto superfluo, suprimir y bajar impuestos, para que las familias y las empresas puedan vivir y poder pagar sus facturas. Gastos superfluos, es decir, aquellos que no sirven al interés general. Sí sirven al interés general, sanidad, educación, seguridad, infraestructuras, ayudas sociales. El resto es gasto político prescindible, y más en tiempo de crisis. Aquí un gráfico, gasto político por habitante, señora consejera, luego se lo facilito si quiere. La columna amarilla que tanto les gusta es Cataluña. Esto es Castilla y León. Bueno, pues el gasto político por habitante en Cataluña es 2.300 euros al año. Castilla y León están en 700. Así tenemos que este gasto político de despilfarro supone los presupuestos de la Generalitat de Cataluña un 36% de los presupuestos, es decir, 18.000 millones de euros, lo mismo que gastamos en educación, 8.000, y en sanidad, 10.000. Es tremendo. Cataluña tiene un grave problema de gasto y ha superado ya Andalucía desde hace 3 años en el gasto absolutamente desmesurado, evidentemente el gasto político. Tenemos 1.300 nuevos entes públicos, 360 chiringuitos, subvencionan de manera enfermiza y derrochan, en una palabra, el dinero público. Hay muchísimos ejemplos, hay uno muy fragrante, por ejemplo, que es el de oficinas de expresidentes, Pujol, Mas, Maragall, Montilla, Torra, tienen un sueldo vitalicio. No discutimos que puedan tener una pensión, pero tienen que tener un despacho, tienen que ser un personal de administrativo, tienen que tener un chofer y un escolta. No, nos lo tenemos que ahorrar. Es un dinero de los catalanes que le estamos robando a los catalanes. Dejen de malgastar el dinero de los impuestos y bajemos impuestos para ayudar a familias y empresas, porque su infierno fiscal ha condenado a las clases medias y trabajadoras y su infierno fiscal machaca a las empresas que, en el mejor de los casos, no pueden crecer y, en el peor, cierran y se pierden todos los empleos. Tenemos impuestos participados, cedidos y 15 impuestos propios. Y en esta interpelación y posterior moción nos vamos a centrar en el que más afecta a los trabajadores, que son la mayoría de los catalanes, el IRPF, y en los que supone una injusticia social en comparación con otras regiones, como son sucesiones y donaciones. Sucesiones y donaciones. Cataluña es la comunidad que más recauda a nivel nacional por este impuesto. Ahí tendremos, supongo, el apoyo de algunos partidos que en sus congresos dicen que quieren suprimir, si no son tan sectarios, este impuesto. Recauda Cataluña 559,8 millones. Las cesiones de Aznar a Pujol han supuesto desigualdades como esta. PP ahora está ausente, pero siempre pactaba con los de Junts este tipo de cesiones que han generado esta gran desigualdad entre españoles, que si mueres en un sitio o mueres en otro, pagas impuestos o dejas de pagarlos. Igual con la donación. Si te hace un regalo, una necesidad, te deja un dinero, un familiar, un amigo, un conocido, aquí pagas impuestos y en otros lugares no, gracias a ese pacto de la traición. Es un impuesto injusto que castiga especialmente a los catalanes por culpa de los sucesivos gobiernos de la Generalitat. El IRPF en Cataluña se presentan unas 3,7 millones de declaraciones de renta, datos 2020, en cuanto a la declaración, y la Generalitat recibió por cuota autonómica 9.900 millones de euros y el Estado 9.500. Es decir, los catalanes han de saber que con sus nóminas, en su creación de renta, pagan más a la Generalitat que al Estado. Cataluña es la segunda región con más aportación de IRPF, 19.498 millones de euros, con una recaudación media por
declarante de 5.233 euros al año. Por eso, propondremos en la moción eliminar el gasto político superfluo. Y hay margen, ¿eh? Hasta 18.000 millones de euros. Ese es el margen, el tope. Ya sé que ustedes no se van a atrever. Y, en consecuencia, podemos hacer grados. Poder bonificar el máximo el impuesto de sucesiones y donaciones. Total, son 500 millones. Y suprimir o reducir el tramo autonómico del IRPF lo máximo posible. Margen, 9.000 millones. Y los catalanes se ahorrarían de media 2.600 euros cada año que dejarían de pagar. Y este año ayudaríamos a compensar las grandes subidas de precio. Y además podríamos suprimir con el otro margen de 9.000 millones de euros, podríamos mejorar los servicios sociales. En conclusión, ante las serias dificultades de trabajadores, empresas y familias en general, hay que gestionar bien y tomar decisiones justas y valientes. Reducir los gastos públicos y políticos superfluos, accesorios y prescindibles. Y así poder suprimir impuestos injustos como sucesiones y donaciones o bajar o suprimir la cuota autonómica del IRPF y de esta manera poder subir la nómina de los trabajadores, no a costa de las empresas, sino a costa de los impuestos que pagamos todos y ustedes malgastan. Y así los trabajadores y las familias en general podrán pagar sus facturas. Muchas gracias. Per la resposta té la paraula la consellera Natàlia Masguix. Gràcies, presidenta, diputat. Crec que és evident per tothom que no ens posarem d'acord amb el seu grup en gaires qüestions, segurament en cap. Tampoc serà el cas del que ha plantejat avui en la seva intervenció respecte a les qüestions fiscals que planteja. Em permetrà que comparteixi amb la cambra algunes reflexions inicials sobre el rol de les administracions públiques i la importància del seu adequat finançament. Les administracions públiques, com el seu nom indica, administren recursos orientats al servei públic. Quan no disposen d'ingressos, no poden proveir serveis públics. Quan els recursos es redueixen, han de reduir els serveis públics o reduir la remuneració de qui proveeix aquest servei públic. El nostre objectiu i model, ja ho saben, és el d'una Catalunya independent, el d'un estat amb plena capacitat per dissenyar, implementar i recaptar i gestionar els seus tributs. Aquesta seria la manera més justa i eficient de dotar amb garanties els serveis públics, com dèiem, que donen resposta a les necessitats de la ciutadania i especialment dels més vulnerables, com vostè també apuntava. Mentre això no sigui així, hem d'afrontar i gestionar de la millor forma possible, més efectiva i rigorosa, la realitat, i la realitat és un model de finançament insuficient per Catalunya. Insuficient perquè no permet disposar de tots els recursos que genera el país i que no són sobrers en tots els àmbits, però especialment no ho són en pilars de l'estat del benestar com la salut i l'educació. En aquest sentit, destacar la capacitat normativa en els diferents tributs que ha anat desenvolupant la Generalitat al llarg dels darrers anys i que representa un pilar fonamental de l'actuació pública del govern al qual ni podem ni volem renunciar-hi. Per posar un exemple de la importància de comptar amb capacitat normativa sobre els tributs, crec que podem parlar d'un clar exemple. Fa pocs dies el conseller Campuzano apuntava la necessitat de fer complir d'una vegada per totes a l'Estat les seves obligacions en el finançament de la dependència, una despesa que l'Estat no està assumint com li pertocaria i que està cobrint la Generalitat. I com ho cobreix? Doncs fent ús de la seva capacitat normativa en els diferents tributs. Aquesta incompareixença de l'Estat en el compliment de les seves obligacions obliga a la Generalitat a cobrir-ho amb un major esforç fiscal. Des d'aquí aprofito per oferir tot el suport al conseller Campuzano en aquesta batalla on ens trobarà sempre al seu costat. Exemples com aquest són molt útils per entendre el perquè i la necessitat de disposar d'una tributació pròpia, justa i eficient. Recordi, el major impacte en les polítiques públiques es produeix a partir de la despesa i de la inversió. Una despesa i inversió que necessita nodrir-se d'aquests recursos que generen els impostos i que ens permeten incidir, com dèiem, en polítiques d'escut social per ser al costat dels més vulnerables, però també en polítiques de reindustrialització per enfortir l'economia catalana i generar llocs de treball de qualitat arreu del territori.
també en polítiques de salut per recuperar activitat assistencial després del sotrac de la Covid. Això és sempre una necessitat, però encara més en el context en el que vivim i en el que ens trobarem els propers mesos. L'escenari econòmic, ho dèiem fa un moment, que tenim per endavant, és d'incertesa i d'un augment estructural necessari de la inversió i de la despesa pública i privada, per molts motius, per l'envelliment de la població, pel canvi climàtic, per les tensions geopolítiques i la necessitat d'invertir en política industrial i tecnològica. Per tant, un context que demana un esforç públic per dinamització econòmica i per cobertura a aquelles famílies més vulnerables i alhora un context doncs, també és necessària una forta implicació de la despesa pública per acompanyar aquelles transformacions productives, socials i ambientals que garanteixen un futur sostenible. No és un moment de fer una rebaixa d'impostos generalitzada ni que impliqui reduir doncs, els serveis públics. I aquí vull recordar que Catalunya ha estat la comunitat autònoma que ha fet un major esforç per fer front a la Covid. De fet, en termes de transferències Covid, ha portat més del doble d'ajudes que cap altra comunitat autònoma. Això ha permès contenir no només l'increment de pobresa i desigualtat, sinó que també ha permès una recuperació més ràpida, una recuperació econòmica més ràpida que la que està doncs, produint-se en el nostre entorn. Per tant, insisteixo que des de l'esforç públic en la despesa i en la revisió contínua de l'eficiència i eficàcia d'aquesta despesa, que més podrem ajudar doncs, a la nostra societat a avançar, a corregir desigualtats i afrontar grans reptes. L'impacte que podem tenir des dels poders públics serà doncs, molt major, com dèiem, des de la despesa i inversió que amb rebaixes impositives generalitzades i en molts casos doncs, insignificatives a nivell individual. Així tot, també hem de recordar que la Generalitat ja aplica la seva capacitat normativa per reduir la càrrega fiscal a contribuents de rendes més baixes. Aquesta línia d'actuació, la que evita les rebaixes generalitzades d'impostos i demana un esforç superior als que més tenen, no és que la defensem nosaltres sols. Aquesta és també la fórmula que estan defensant principals organismes internacionals, el Fons Monetari, l'OCDE o la Comissió Europea. Per tant, aquesta és la línia que estem seguint i la que volem mantenir. Posar la política impositiva del país al benestar doncs, del conjunt de catalans i catalanes. Dit això, no és que no tinguem cap intenció de renunciar a la capacitat normativa sobre els tributs de la Generalitat. Al contrari, el nostre objectiu doncs, és millorar i augmentar aquesta capacitat fiscal de la Generalitat per dur a terme doncs, polítiques públiques que Catalunya necessita. Ningú ens farà desistir doncs, del nostre objectiu en aquest àmbit, que la Generalitat tingui plena capacitat per dissenyar i implementar al 100% la seva política impositiva i fiscal. Hem de poder-hi incidir sobre tots els tributs que generen a Catalunya i ho hem de poder fer perquè, a més, doncs, ens permeten utilitzar-los com una eina de transformació social. I els posaré un exemple que penso doncs, que és una mostra de la filosofia amb la que volem dotar la política fiscal de la Generalitat. L'exemple de l'impost a les begudes ensucrades, un impost que va entrar en vigor l'any 2017 amb l'objectiu d'incentivar un canvi d'hàbits per unes pautes de consum doncs, més saludables. Se n'ha parlat molt d'aquest impost. La conclusió majoritària és que és una mesura eficient econòmicament en termes absoluts, en termes globals. I per què diem en termes globals? De fet, l'Institut Ivàlua, l'Institut Català d'Avaluació de Polítiques Públiques, assegurava que aquest impost augmenta l'esperança de vida, en millora la qualitat i redueix els costos sanitaris. I d'això en referim quan parlem d'impacte global. I ho concreta amb unes magnituds molt explícites. Si el consum d'aquestes begudes es redueix en un 15%, l'impost haurà implicat un estalvi de 60 milions per la societat. De fet, estudis apunten en el que, després de la implantació d'aquest impost, s'havia produït una caiguda en el consum d'aquestes begudes, no del 15%, sinó del 22%. Per tant, encara un estalvi major per la societat. Com veuen, doncs, aquest és un bon exemple com des del disseny impositiu es poden provocar transformacions positives per la societat. I que crec que és un bon exemple de com volem orientar la política impositiva de la Generalitat cap a corregir el que s'anomenen no externalitats negatives i la millora de la salut pública i del benestar.
Prioritzar aquesta idea de corregir externalitats negatives i incentivar un canvi d'hàbits cap a models més saludables i sostenibles, polítiques impositives i fiscals que ens permetin abordar aspectes com la lluita contra el canvi climàtic amb l'impuls d'una mobilitat més sostenible i amb la recaptació de fons que es puguin destinar precisament a la generació d'energies renovables o l'impuls de la recerca i la innovació contra el canvi climàtic. En definitiva, els impostos ens han de permetre incidir de forma directa en els àmbits que volem transformar, incidir i transformar. I tenim tres idees clau en aquest aspecte: escut social i econòmic, transformació verda i prosperitat compartida. I una política fiscal que ens ha d'ajudar a donar resposta a aquests àmbits i abordar els reptes de futurs. Perquè sabem que l'Estat no ho farà, com deia abans, patim d'un model de finançament injust, on els recursos que genera Catalunya no es corresponen amb els que tornen al país i es posen a disposició de la seva gent. També en l'àmbit d'infraestructures. Sense anar més lluny, esperem que el 2023 podrem comptar, com dèiem abans, amb uns pressupostos que augmentin la seva dotació en més de 3.000 milions d'euros respecte al 2022. Recursos que ens permetin tirar endavant polítiques transformadores, pensant en el benestar de les persones. Com deia, perquè sovint darrere les grans xifres ens poden fer perdre perspectiva, la realitat és que darrere d'aquestes grans xifres hi ha persones, no? Persones a qui podem fer una vida millor o més fàcil gràcies a la inversió pública en salut, en educació, en energies renovables, en cultura i en promoció econòmica. Com deia abans, reptes molt grans que caldrà treballar en equip per donar resposta no només a les necessitats immediates del dia a dia, sinó donar suport a aquestes transformacions de futur. Bé, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, consellera. Per la rèplica té la paraula el diputat Joan Garriga Domènech. Gràcies, presidenta. Gràcies, senyora consellera, per la seva resposta. Vostè ha fugit d'estudi, perquè jo li he plantejat reduir despesa pública, que segur que vostè i jo ens trobem una tarda en un despatx i alguna cosa trobem que podem reduir. I poder reduir llavors impostos als catalans, i vostè no ha dit res de tot això. Molta filosofia, molt canvi climàtic, està molt bé, però la llet ha pujat un 25%. I el menú està pujant i la gent no té per dinar ni podrà pagar el rebut de la llum. Amb això hem d'estar, no amb les filosofies que vostè ha plantejat. Respecte a la seva política econòmica, ustedes los separatistas han gestionado Cataluña como un depósito de fondos de inversión para corromper instituciones y financiar la ruptura. Es lo único que ustedes hacen y así nos van. Vivimos divididos y arruinados. Su capacidad, sus competencias. Ustedes quieren la independencia para gestionar más. Oiga, mire, es que ya están gestionando el ITP, la JD, el impuesto de sucesiones, el impuesto de donaciones, el impuesto de patrimonios, participan del impuesto de IVA, participan del IRPF, participan de todo. Tienen 48.000 millones de euros que gestionar. No me vengan con excusas de que les falta por gestionar, si no les falta por gestionar, nada. Otros ejemplos que ustedes podrían hacer, si no quieren reducir impuestos, que es muy fácil, pero ustedes se niegan a no hacerlo porque quieren hacer unos presupuestos expansivos para gastar más, para seguir cobrando más dinero a los catalanes, para llenar los bolsillos de los políticos y vaciar el bolsillo de los ciudadanos. ¿Qué se puede hacer? Otros gobiernos regionales lo que han hecho es deflactar el IRPF en 2022. Ustedes son un peligro porque no quieren hacer ni eso. Y los catalanes pagarán de mitjana 224 euros al mes a la creació de renta d'enguany només per l'augment de la inflació. Otros ejemplos, me sembla ponerlo, pero Castilla y León. Evidentemente no gobernamos solo, pero nuestra influencia se ha notado y mucho. Se ríe la bancada socialista, pero lo notará más cuando gobernemos solos y con mayoría absoluta. Cosas que se han notado. Plan de ayudas a las familias, más 300%, tome nota, consellera. Impulso económico y servicios sociales, más 50%. Seguros agrarios, más 20%. Apoyos a pymes y autónomos, más 35%. Oferta turística, más 185%. Y, en cambio,
tome nota también, señora consellera, que su asesor creo que no se lo ha preparado bien, subvenciones a sindicatos y patronal, la mitad, menos el 50%, publicidad institucional, menos 40%, deuda pública, menos 22%, déficit público, menos 67%, otras subvenciones, menos 37%. Sé que al ciudadano esto le suena a música celestial y para ustedes es el infierno, que es lo que ustedes representan con la política fiscal que está afectando a tantos catalanes, trabajadores, empresas y familias. Es posible y no quieren. No quieren ni se atreven. Cojan las tijeras y sean valientes. Está claro que para eso está Vox y ya tendremos capacidad de gobierno también en Cataluña. Pero al menos bajen un 50%, un 30, un 20 los gastos políticos superfluos y rebajen un 20% el tramo autonómico o hagan exento los primeros 21.000 euros de la gente que cobra menos en nuestra querida región. Evidentemente, nosotros plantearemos dentro de nuestra campaña, por ejemplo, España decide que puede haber igualdad normativa en el IRPF entre todos los españoles, porque a PP, PSOE, esto les mola mucho, pero a nosotros no. No nos gusta que hayan tramos distintos, depende de dónde vivas. Creemos que los tramos tienen que ser iguales y las deducciones igual. Porque ¿por qué en Andalucía los libros de texto que pagamos los padres al inicio escolar es deducible y en Cataluña no? Porque aquí malgastamos el dinero. Y mire, salen las cuentas, si usted y yo quedamos un día e intentamos rebajar costos superfluos, que encontraremos mucho. Usted acaba de llegar y en su calculadora creo que no está el símbolo menos, que es el que debe permitir eliminar de los presupuestos toda la morralla. Y acaba de llegar, pero le aseguro que en un año del grupo parlamentario de Vox, aquí presente, hemos descubierto mucha morralla. Y el problema es que esta morralla no sirve ni para hacer caldo. Lo que sirve es para caldear a los catalanes que están hartos de que se tire su dinero en chorradas, en paridas, en expresidentes, en corpos y en repartirse el dinero de todos. Mire, estamos de acuerdo en algo. Es verdad que la receta es ruptura, separación, en eso lo compartimos. Compartimos que hay que romper el Estado autonómico que arruina a los españoles y que hay que separar los gastos superfluos de los esenciales para dejar de malgastar el dinero de todos. En definitiva, hay que desalojarles del poder para que los catalanes podamos vivir en paz. Per la rèplica té la paraula la consellera Natàlia Masguix. Gràcies, presidenta. Diputat, insisteixo en el quid de la qüestió. No renunciarem a la política impositiva de la Generalitat ni a cap dels punts de la seva capacitat normativa, ni tampoc farem una política fiscal de titulars. Farem una política fiscal responsable i real per millorar la vida de la gent. Vostè parlava, per exemple, de la deflactació de l'IRPF. Sap què vol dir aquesta política? Vol dir una política de titulars, perquè quan va al detall de què implicaria per cada ciutadà, trobarà el resultat. Per aquelles rendes, el 30% de rendes més baixes, una deflactació de l'IRPF origina un estalvi individual de 3 euros per aquell col·lectiu de persones del 30% de rendes més baixes. Per aquelles persones en el 30% de rendes més altes, suposa un estalvi anual de 24 euros. Per tant, ja em dirà vostè si això no és una política de titulars i no d'irresponsabilitat, perquè l'altra part del càlcul és que una deflactació de l'IRPF implica una pèrdua fiscal per la Generalitat de Catalunya de 54 milions d'euros. Per tant, beneficis individuals irrisoris, insignificants, i una pèrdua de recaptació pels serveis públics, fonamentalment per l'educació, per la sanitat, etcètera, amb un impacte molt i molt elevat. Com dèiem, la capacitat normativa i la política fiscal de la Generalitat la farem orientada a corregir les externalitats negatives que afecten el nostre territori i els nostres ciutadans. També deia vostè o demanava de no omplir retòrica de canvi climàtic. El canvi climàtic no és cap retòrica, és el repte de major, el repte de primer ordre que afrontem com a humanitat. Vull recordar que en els propers 30 anys el món necessita reduir o passar de 31.000 milions de tones de CO2
d'emissions de CO2 a zero. I per fer això, doncs, només s'assolirà des del compromís ferm del sector públic i en coordinació amb el sector privat, de noves i innovadores formes de treballar plegats. Caldrà invertir en tecnologies netes per substituir tots els processos que generen emissions que fem servir a dia d'avui, des de que sortim de les nostres cases fins que hi tornem al vespre, des d'una nova manera de fabricar acer, una nova manera de propulsar avions o vaixells, a una nova manera de fertilitzar els camps agrícoles, substituir cada element d'infraestructura industrial, de transport, d'habitatge, per una nova manera de fer les coses. I això no és només un repte, és una gran oportunitat. Hi ha qui diu que el canvi climàtic és l'oportunitat més gran d'innovar que ha tingut la humanitat al davant. I aquesta innovació també, com a derivació de llocs de treball doncs, de qualitat i de major competitivitat. Per tant, grans reptes, com deia, grans oportunitats que cap actor per ell mateix podrà entomar i que tampoc el podrem entomar amb pèrdua doncs, de capacitat fiscal, perquè, com dèiem, venen uns anys de prioritzar importants inversions també, i en això doncs, hi estic plenament d'acord, de revisar despesa, d'assegurar eficiència i efectivitat de la despesa, i en això podrà doncs, llegir informes de l'AIREF, de l'autoritat independent de, fiscal, que determina doncs, que Catalunya és capdavantera en actuacions de revisió de la despesa en els seus programes de despesa en els seus pressupostos. Com deia, ni el mercat per si mateix doncs, podrà restablir aquesta economia sencera que hem de fer en les properes dècades i afrontar doncs, reptes immediats i reptes de futur, ni tampoc l'actuació única dels governs. I en aquesta part, doncs, el que ens pertoca com a administracions públiques és com orientem els impostos, la seva eficiència, efectivitat, així com també garantir la seva suficiència, per tant, no perdre capacitat d'inversió, perquè és a través de la inversió que generen doncs, llocs de treball i que impulsem endavant la nostra economia. Nosaltres tenim clar, com deia abans, que la política impositiva de la Generalitat s'ha d'orientar a comptar amb els recursos i actuacions necessaris al voltant de tres conceptes claus: escut econòmic i social, transformació verda com a palanca de competitivitat a llarg termini, a part de la nostra responsabilitat amb el planeta, i prosperitat compartida, invertir en formació, en indústria, en tecnologia, i que aquesta prosperitat la puguem revertir doncs, en un reforç dels serveis públics. I en aquesta línia doncs, estem parlant també, o estem plantejant en el projecte de pressupostos doncs, amb els diferents grups d'aquesta cambra. Uns pressupostos que, com deia, permetran comptar de forma immediata doncs, amb una dotació de més de 3.000 milions d'euros superiors a la de l'any passat i que ens han de permetre impulsar doncs, aquests projectes de país estratègics i necessaris per millorar el futur del país i el dia a dia de la seva gent.